Punt, aprovació de l'acte de la sessió anterior del dia 19 de desembre del 2016. No sé si hi ha alguna esmena o alguna aportació, si no la donaríem per aprovada. Hi ha una cosa molt menor, però bueno, amb una moció que hi havia del nostre grup referent a... El micro, sí, si no... Dic amb una moció del nostre grup referent al tema del regadiu, en un moment determinat es transcriu conseller en comptes de consellera, però referint-se a la consellera d'Agricultura, però és molt menor que ho sapigueu. D'acord, doncs en aquesta salvetat no tenim per aprovada. Següent és d'espais d'ofici i actes junta de govern local dels dies 14 i 28 de desembre i 11 de gener del 2017. Cap comentari. Continuem amb el següent punt. Constitució de l'Ajuntament 2015-2019 dona compte de les resolucions d'alcaldia. Aquí es dona compte del decret d'alcaldia del 23 de desembre del 2016 on es delega el nou regidor Francesc Castells les regidories de noves tecnologies i esports. Següent punt, constitució de l'Ajuntament 2015-2019, modificació del grup municipal de CIU. Aquí és primer modificar el nom i la composició del grup municipal de CIU, primer canvi de nom, en lloc de grup municipal de CIU passi a anomenar-se grup municipal Partit Demòcrata Català, i després doncs hi ha també en la seva composició una modificació i és la substitució del regidor Jordi Volado per Francesc Castells. Hi ha algun comentari, alguna intervenció? Si no el tenen vostès, nosaltres som observadors. D'acord. Continuem. Constitució de l'Ajuntament 2015-2019, modificació de la Comissió d'Impuls de Participació Ciutadana i de la Transparència. Aquí es tractaria també de modificar la composició i el funcionament d'aquesta comissió i es nomenen dos nous membres, el regidor de Noves Tecnologies, el senyor Francesc Castells, i un regidor-regidora del grup de l'oposició que haurà de ser nomenat per aquest mateix grup per formar part d'aquesta comissió. Amb el benentès que si és la mateixa persona que l'altra vegada que es va parlar del tema, doncs en aquest cas quedaria solventat, i si no fos la mateixa persona, doncs llavors se n'havia de nomenar un altre. Sí, és la mateixa persona. Doncs d'acord. És el cor mateixa persona. D'acord, següent punt. Establiment d'indemnitzacions als membres de la corporació 2015-2019, compatibilitat membres de corporació Antonio Flores i Albiate. I aquí es tracta de la petició d'aquesta compatibilitat d'Antoni Flores per poder fer activitats privades que no interfereixin en la seva àrea que desenvolupa a l'Ajuntament. Alguna intervenció? Establiment d'indemnitzacions. Se diu Antoni i ara sóc jo la que m'absento. No nos toca avui, som el camarón de los hermanos Marx. Ara m'agradaria sortir a mi també. Doncs aquí també es tracta d'establiment d'indemnitzacions membres de la corporació 2015-2019, compatibilitat membres de la corporació Anna Rins Escur. Aquí és semblant al punt anterior, és també demanar la compatibilitat per poder fer activitats privades. Cap intervenció? Aquí davant. Següent punt. Vaig a prou. Següent punt. Nomenament de representants de l'Ajuntament a diferents òrgans 2015-2019, renovació de càrrecs de l'ADF. Aquí es tractaria de modificar la composició de l'Agrupació de Defensa Forestal de l'ADF
Es tracta també la substitució del Jordi Volado i en el seu lloc nomenar el Francesc Castells. Avancem al segon punt. Nomenament de representants també de l'Ajuntament a diferents òrgans 2015-2019, renovació de càrrec de l'EPE de la Vida. Aquí és el mateix que la proposta d'acord anterior, en aquest cas doncs, és l'EPE de la Vida, és també canvi del Jordi Volado, que en aquest cas al seu lloc entraria el Francesc Castells. La intervenció d'avançar. Nomenament de representants de l'Ajuntament a diferents òrgans, modificació. En aquest punt també es tracta de modificar la representació que tenia el Jordi Volado per la que ara ostentaria el Francesc Castells al seu lloc a diferents òrgans. Per exemple, el Consell Esportiu del Pallars Jussà, el Consorci Local Red, el rebre els correus corresponents d'avís del PECAT, és canviar, com deia, l'exregidor Jordi Volado per el Francesc Castells. I aquí també es tractaria, la mateixa proposta d'acord, de modificar el responsable tècnic de l'Associació de la Ruta del Vi, que fins ara ocupava el seu lloc el Guillem Pures, donat que el Guillem Pures ja no està en plantilla de l'Ajuntament, nomenar el seu lloc a la Dolors de Xalat. En aquest cas seria el responsable tècnic de l'Associació de la Ruta del Vi. Tinc cap intervenció? El segon punt començaria un tot de 4 mocions. La primera moció presentada pel grup municipal Compromís per Tren sobre la necessitat de renovar el contracte de la societat amb la pagesia, presentada, com deia, pel grup municipal Compromís per Tren. Endavant. Bé, nosaltres vam presentar aquesta moció a proposta d'Unió de Pagesos, que és el sindicat agrari que va convocar unes manifestacions fa uns dies per renovar, diuen ells, el contracte de la societat amb la pagesia. El lema és molt senzill, molt poderós i realment molt dramàtic, que és que la pagesia recuperi la seva dignitat. És un sector molt afectat per moltíssimes qüestions. El 50% dels pagesos han abandonat a Catalunya les seves explotacions, la seva feina. La renda agrària en els últims anys s'ha pràcticament suïcidat, ha caigut gairebé el 40%. És un sector que depèn en gran mesura de les subvencions, i aquí en aquest ple ja hem vist altres vegades, perquè també hem presentat mocions, que hi ha greus retards en el pagament de les compensatòries de muntanya, de les indemnitzacions compensatòries de muntanya, i també tot el que són les ajudes a l'ecològic. Són alguns exemples de la situació en què es troben. Molts productes els han de vendre per sota del preu de cost, pel poder de les distribuïdores alimentàries i per altres causes, i el que van decidir és fer aquesta mobilització per cridar l'atenció a la societat, recordar que són els que produeixen en un sector clau fonamental, que és l'alimentació, i que s'havia de dignificar la seva feina i a partir d'aquí intentar solucionar tots els problemes que els afecten. És veritat que és el manifest d'un sindicat, però que ha estat àmpliament refrendat per altres sindicats, per altres associacions i per tota la gent que va donar suport a la marxa pagesa d'una manera o altra en els dies en què va tenir lloc, entre el 26 i el 28 de gener. Pensem que els punts que plantegen són perfectament assumibles per la majoria i per tant per això els hem presentat. Molt bé. Nosaltres estem d'acord també amb la moció, donarem suport a aquesta moció presentada, a les seves peticions, als 6 punts que ells plantegen, en aquest cas la Unió de Pagesos, i ja no solament pel tema de qui ho presenti, sinó per la problemàtica general del sector, del que estem parlant, i tant si ho presenti la Unió de Pagesos com és aquest cas que ho presentés qualsevol altre sindicat, també ja estaríem d'acord, sempre parlant de la mateixa problemàtica que avui en dia té aquest sector. Per tant, nosaltres també estarem d'acord amb aquesta moció. Sí, nosaltres també absolutament d'acord. Molt bé, doncs queda aprovat. Següent punt també és una moció
en aquest cas moció relativa al món local català amb la campanya Casa Nostra és Casa Vostra presentada per la Maria Pilar Cases, Lopetegui, del grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya, d'acord amb la proposta de l'ACM, del Fons Català de Cooperació al Desenvolupament i de la Federació de Municipis de Catalunya. Sí, si em permeteu la llegiré perquè és així com m'han demanat que ho faci. Des de l'estiu del 2015, Europa assisteix a una greu crisi humanitària com a conseqüència del desplaçament forçat de centenars de milers de persones que escapen de l'horror de la guerra esperant una nova vida digna. Des del primer moment, la immensa majoria d'ens locals catalans han mostrat la seva predisposició a acollir persones refugiades, malgrat no disposar de les competències d'asil, i han dedicat recursos per ajudar-les mitjançant la campanya d'emergència del Fons Català de Cooperació al Desenvolupament per ajudar les persones que cerquen refugi a Europa i sensibilitzar sobre la situació en què viuen i les causes que han provocat la seva fugida. Mentre això passava, la majoria dels governs europeus i les institucions internacionals i de la Unió Europea han incomplert els acords signats sobre refugi i asil. Mentre la societat civil catalana reaccionava mostrant la seva solidaritat activa, tot mobilitzant-se a l'hora de demanar a les institucions competents que obrissin vies segures per poder acollir persones refugiades. En aquest sentit, ha sorgit a Catalunya la campanya unitària Casa Nostra és Casa Vostra, conformada per milers de persones a títol individual, col·lectius i moviments socials, ONG i empreses del sector cultural, amb l'objectiu de denunciar la situació que viuen les persones refugiades i migrants, aconseguir la sensibilització i mobilització de la ciutadania i demanar polítiques d'acollida reals i efectives a les institucions sota el lema Volem acollir. Les entitats municipalistes catalanes han rebut la petició de la campanya Casa Nostra és Casa Vostra, de fer tot el possible perquè el món local mantingui i reforci el seu compromís actiu ajudant les persones que necessiten protecció internacional i es sumi a la seva iniciativa. Per això, des de l'Ajuntament de Tremp es proposa l'adopció dels següents acords. Declarar l'ens local de Tremp municipi adherit a la campanya Casa Nostra és Casa Vostra, sumar-se a la campanya de suport a l'acollida de població refugiada en trànsit d'Europa víctima dels conflictes armats a l'àrea mediterrània del Fons Català de Cooperació del Desenvolupament, convocar la ciutadania a mobilitzar-se assistint a la convocatòria de manifestació de la campanya Casa Nostra és Casa Vostra que es celebrarà a Barcelona el proper 18 de febrer i fer arribar aquest acord al Fons Català de Cooperació al Desenvolupament, a la Federació de Municipis de Catalunya, a l'Associació Catalana de Municipis, a la campanya Casa Nostra és Casa Vostra, així com a les entitats socials del municipi o ens locals supramunicipals, si és el cas. Una intervenció? Bé, el nostre grup ja està absolutament d'acord. Lamentablement ja és potser la tercera moció que hem d'aprovar i impulsar. Ja el 2015, a l'estiu del 2015, quan va esclatar la crisi dels refugiats sirians, ja vam presentar una moció que li vam donar suport plenament. Més endavant també n'hi ha hagut una altra del Fons de Cooperació al Desenvolupament i ara doncs continuem vetllant per la qüestió, a veure si realment es pot col·laborar en una solució. D'acord, el nostre grup també està totalment d'acord, també donem suport i per tant també quedaria aprovada per unanimitat. Passaríem a la tercera moció en aquest cas, dins d'aquest grup de mocions, que és també relativa al suport del Pacte Nacional per una societat digital a Catalunya, presentada també per la Maria Pilar Cases Lopetegui del grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya, d'acord amb la proposta de l'ACM, del Fons Català de Cooperació de Desenvolupament i de la Federació de Municipis de Catalunya. Sí, aquesta és una moció... És de local red. Sí, local red. Local de cooperació. No, aquesta és de local red. Bueno, aquesta és una moció que davant de la transformació que tenim amb les noves tecnologies, doncs creiem que són factors estratègics per assegurar l'eficiència i l'obertura de la societat de les administracions públiques. Per tant, si volem construir una administració més intel·ligent, més transparent i molt més accessible a tots els ciutadans, creiem entre tots que s'ha de fer un gran pacte on ja estiguin implicades les administracions públiques de Catalunya, el govern de la Generalitat, les 4 diputacions, el Consorci Local Red i les entitats municipalistes de l'Associació Catalana de Municipis i la Federació de Municipis de Catalunya. I per tant aquesta és es va treballar sobre uns 5 eixos i la proposta és adherir-nos i donar suport a aquest pacte nacional per una societat digital. D'acord. Sí, d'acord.
I per acabar el grup de mocions, la darrera és moció relativa de substitut a la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals que empli la nomenclatura del Pirineu de les seves informacions presentades pel Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. Sí, aquesta moció ve pel fet de que sentim contínuament a la tele, sobretot a l'apartat del temps, doncs parlar de Pirineu de Lleida o el Pirineu de Girona. En el Parlament de Catalunya l'any 2010 es va aprovar una llei, la llei 30 del 2010 del 3 d'agost, en el seu article 9 especifica les diferents demarcacions veguerials, establint que la demarcació veguerial de l'Alt Pirineu comprèn els municipis integrats en les comarques de l'Alta Ribagorça, l'Alt Urgell, la Cerdanya, el Pallars Jussà i el Pallars Sobirà. I l'article 10 parla especialment de l'Aran. Els diferents mitjans i professionals de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals solen emprar de forma no correcta l'expressió Pirineu de Lleida, especialment, i ocasionalment Pirineu de Girona, tot i que amb aquesta darrera expressió empren més l'apel·latiu comarcal per referir-se a la Cerdanya. El territori corresponent a l'Alt Pirineu no li correspon cap altre possessiu provincial, ni de Lleida ni de Girona, pel fet d'haver superat aquesta distribució administrativa obsoleta i establint-se, com descriu, la llei 30/2010 en demarcació pròpia. Per això, els acords que es prenen és sol·licitar a la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals que inclogui al seu llibret d'estil l'expressió al Pirineu quan es refereixi a l'àmbit territorial que inclou l'Alta Ribagorça, l'Alt Urgell, la Cerdanya, el Pallars Jussà i el Pallars Sobirà, i que els diferents professionals de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals emplin l'expressió al Pirineu en les seves informacions i no la de Pirineu de Lleida o Pirineu de Girona. Moltes intervencions. Sí, nosaltres donem ple suport. Som un grup que ha donat suport a un altre grup, que és el socialista en el seu moment, que va impulsar i va portar endavant mesures concretes, no declamacions ni retòrica al voltant del Pirineu. Quan el nostre partit mare estava al govern de la Generalitat, va promoure, no sol, però sí que va ajudar de gran manera a que l'Alt Pirineu fos reconegut i tingut en compte, posant com a exemple la descentralització en molts aspectes i el nomenament i el repartiment de funcions de diferents conselleries in situ. In situ vol dir a l'Alt Pirineu. Tot això es va acabar en un moment determinat, va vindre un altre estil de govern i 7 anys després perduren. Ara podem fer una gran declaració a favor de que el temps el diguin correctament, però el que hem perdut no és les declaracions al rato que diuen el temps a TV3, sinó el que hem perdut són els delegats territorials de moltes competències. El dia que vostès vulguin parlar en sèrio de l'Alt Pirineu, nosaltres ens tindran al seu costat, avui també, per parlar del temps i dir que no diguin de Lleida, però quan vulguin parlar en sèrio d'ensenyament, de salut, de territori, llavors en parlarem. Votem a favor. Bé, el nostre grup també està a favor, està d'acord amb la moció. Per tant, també quedaria aprovada per unanimitat. No, perdó, ara me'n vaig una miqueta. Només una qüestió d'ordre. Hi ha hagut 4 mocions seguides, una presentada pel nostre grup, 2 per una regidora i una per un grup. Quina diferència hi ha que la firmi un o que sigui un grup? Perquè veig que n'hi ha que són presentades individualment per la senyora Maria Pilar i corresponen a l'ACM, a Cooperació de Desenvolupament i Federació de Municipis, i els altres... No tinc interès que s'hi posi el meu nom, però m'ha estranyat, ens ha estranyat, vamos, i voldríem que se'ns aclarís, si és que són individuals, si són de grup... No, jo l'únic que faig és, no sé com funciona, jo l'únic que faig és recollir 2 mocions que a mi m'arriben de l'Associació Catalana de Municipis i l'únic que faig és portar-los. De fet, faig... Ja, però com a grup o individualment, com vaig jo? No, com a grup el que presentem és l'última sí que és d'Esquerra Republicana. Els altres dos, jo l'únic que faig és de transmissora, dels que m'arriben de l'Associació Catalana de Municipis, el que faig és transmetre-los aquí i ja està. D'acord? Doncs és incorporació a la Societat de Foment del Pallars Jussà, S.A. modificació dels estatuts, ampliació de capital i canvi de participació.
I es tracta de que, atès que la darrera Junta General d'Accionistes de l'ús actiu es va acordar acceptar l'interès del Consell Comarcal del Pallars Sobirà, de diferents ajuntaments i empreses també d'aquesta comarca, doncs, i que això suposarà un increment o una ampliació de capital social de 106.000 euros que hi havia fins al moment a 151.000 euros. També, així mateix, la participació del capital social de l'Ajuntament, que era les 6 accions, passarà a ser el 3,97% del capital. Això és bàsicament el que diu aquesta proposta d'acord. Intervencions? Estem tots d'acord, no? No estem d'acord, no. Ja ho sap que no estem d'acord. Ja sap que nosaltres en aquest tema som bastant crítics i ho intentaré argumentar. Nosaltres no hem vist mai clar que l'Ajuntament de Tremp participi en aquesta societat. Per altra part, aquesta societat em sembla que es va constituir l'any 2012, estem al 2017, i d'entrada ja els demano formalment i per tant espero que en breu tinguem còpia de les memòries d'activitats de tots aquests anys, del que s'ha fet amb aquesta societat, així com dels diferents pressupostos i liquidacions dels mateixos. Ara s'amplia el capital, perquè diu que hi ha l'interès d'un altre d'un ens comarcal, del Sobirà, i alguns ajuntaments sense concretar i d'alguns particulars també sense concretar. Hem assistit des de la fundació d'aquesta societat fins a la data d'avui a diferents ampliacions, a diferents notes de premsa en què es parlava sempre d'això, que s'ampliaven capitals, que es volien fer no sé quines coses, però no som coneixedors, almenys a nivell formal, i menys a nivell oficial, perquè l'Ajuntament de Tremp des de fa un temps cap aquí, com s'ha dit, té un paquet d'accions que avui es veuen disminuïts, però en qualsevol cas en forma part, i nosaltres, siguent membres d'aquest Ajuntament, creiem que tenim dret a saber què fa aquesta societat, què ha fet aquesta societat i què vol fer aquesta societat, així com saber els pressuposts que té, com funciona i com es liquida. I per tant, mentre tot això no s'aclari, nosaltres continuarem amb la nostra posició crítica per no entrar en altres detalls. Bé, la documentació que ens demana haurà de ser a partir del 2016, que és quan l'Ajuntament de Tremp entra a formar part d'aquesta societat. El 2016 encara no s'ha liquidat, per tant no li puc facilitar res de moment. De moment em pots facilitar. Però només que no tenim ni un. Molt bé. Perquè, com que és del 2016 i el tema comptable del 2016 encara no s'ha tancat, no tenim cap document. No tenim cap document. Quan els tinguem, els hi farem arribar, però no em reiteré la petició al proper ple perquè no els tindrem, des de les comptabilitats hi ha un plaç per tancar-les i encara no. Sí, vostè s'adhereix a una societat que no sap el que fa, el que ha fet i el que vol fer. Aquest és el resum. Fins que no passi el 2001, la liquidació. La liquidació és un dels aspectes que li he comentat. Li he demanat una memòria d'activitats del que han fet, del que fan i del que volen fer. Em sembla que teníem aproximadament el 6% i tenim dret a saber què s'hi cou. I em sembla que és lícit. Si vostè això li és igual, doncs endavant. Nosaltres només demanem això. Memòria d'activitats del que s'ha fet, del que s'està fent i del que es vol fer. Pressupostos del que s'ha fet, del que es fa i del que es vol fer. I liquidacions dels mateixos. Que no els té? Bueno, doncs els buscarem d'una altra manera. També no els tenim de moment que no anem socis, quan a partir que som socis, amb aquesta documentació i tal. Com a soci que és, i vostè representant d'aquesta societat en nom de l'Ajuntament de Tremp els pot demanar i ofertar. Suposo que no hi ha res a amagar, oi? No compto. Doncs endavant. Som socis d'una societat que és plural amb molts més socis. Per tant, ara que ja ho som, quan ens donin aquesta documentació, aquests balanços i aquests pressupostos, els tindrem i els hi podem facilitar. Mentrestant no els tenim. De moment no els tindrem, oi? Entenc que és una societat opaca. Alguna intervenció més? Opaca, suposo que no vindrà l'Assemblea General d'Accionistes. Escolti, si no hi ha informació és que és opaca. Jo no li he dit que no hi ha informació, li he dit que nosaltres hem entrat en aquesta associació a partir del 2016 i a partir d'ara és quan tindrem informació. Jo en cap moment li he dit que no hi hagi informació. Aquesta societat cada any ha fet la seva documentació corresponent. Nosaltres, com que no érem socis, si vostè ho sap millor que ningú, que no érem socis, doncs no hi teníem cap dret a tenir aquesta documentació, perquè suposo que vostè ho sap que no érem socis, eh? Sí, i per voluntat majoritària d'aquest Ajuntament. A partir del 2016, que hem entrat a ser socis, tindrem tot tipus de documentació i li podrem facilitar, com sempre fem, la documentació que es demana. I vostè es fica en una societat sense saber on se fica?
Sense haver demanat totes aquestes coses prèviament? Jo això no l'he dit tampoc. Bueno, Això la tindrem a partir que som socis, el que no vol dir que tinguem informació anterior a aquesta societat. Com no hi tenim informació si pràcticament es va constituir quan jo estava al Consell Comarcal i ja van constituir... Vostè era president? Doncs ja està. I no té la informació? Sí. Vostè era president i no té la informació? Sí que tenim. I no la pot donar a l'Ajuntament de Tremp? Fins que no som socis, en qualsevol societat, fins que no som socis... Però la pot demanar ara d'Antonio? No, demanar, és el 2007 la que jo puc tenir... Nosaltres, com a grup, li insisteixo que demanem l'anterior, l'actual i la proposada. Em sembla que no estan demanant. No. I vostè presidia aquest temps quan es funde, imagini's. I no la sap, i no la té, i no la vol facilitar. Això no és veritat, això no l'he dit, és que s'ho farà com vol. Bueno. Dir el que vol, demagogia, però sí. Amb superlatiu el que està vostè fent. Jo li demano papers. Doncs molt bé, demanem papers, però no em digui el que no he dit. M'està dient coses que jo no he dit, i això no li accepto. Vostè demani el que vulgui, però no digui coses que jo no he dit. D'acord? Vostè diu que no la pot facilitar, i jo li dic que vostè presidia el Consell Comarcal quan això es funde. I no té la informació. Anem bé. Alguna intervenció més? Estem d'acord doncs, amb la proposta d'acord o hem de passar? Tots no, eh? No. Doncs passem a la votació. Vots a favor? Vots en contra? Continuem. Contratació personal temporal, Ajuntament 2016, contratació per màxima urgència. Aquí, donat que hi havia unes obres que havíem contractat i havíem començat a executar i teníem ajuts que havíem de justificar d'aquestes mateixes obres, doncs per avançar-les i poder-les acabar dins de plaç, ens hem vist amb la necessitat de contractar doncs, amb caràcter d'urgència, com diu la proposta, amb un paleta per acabar les obres, en aquest cas del cementiri i del poliesportiu. Doncs, com he comentat fa un moment, s'esgotaven els plaços d'acabament d'obra i per aquest motiu doncs, la necessitat que teníem i he llogat amb aquesta màxima urgència amb la paleta. Alguna intervenció? Una pregunta per aclarir. Quan s'acabava el termini per executar les obres? No ho recordo. Quin dia exacte de gener, no? Puc mirar, però era 20 i pico de gener. Finals de gener. Sí. I s'han acabat? El cementiri. No sé, aquestes obres que... Sí, el poliesportiu. El cementiri sí, el poliesportiu no s'està acabant de fer. El poliesportiu és una obra teníem una subvenció per arreglar els baixants, però al arreglar els baixants, al obrir a darrere vam aprofitar per fer una vorera i una rampa d'accessibilitat que ja estava fora de subvenció, però per poder-ho acabar, perquè està començat i poder deixar-ho acabat, aquest paleta ens ajudarà a acabar. Són dos ajuts diferents, el del poliesportiu és un ajut i el del cementiri és un altre. El cementiri és anterior al del poliesportiu, per això el cementiri ja s'ha acabat i el poliesportiu encara no. Són ajuts diferents. I dos venen de la Federació de Lleida. A veure, el següent punt és informes morositat 2016 quart trimestre. I una interventora, sisplau. Pel que fa als informes de morositat, quart trimestre, el resultat ens dona que l'entitat pública empresarial de l'Ira no té cap factura, per tant, zero import fora de termini, i pel que fa a l'Ajuntament són dues factures per un import total de 113 euros amb 87 cèntims. Hi ha alguna intervenció? No. Següent punt, informe llei d'estabilitat pressupostària i d'execució trimestral l'exercici 2016 i període i mig de pagament. Doncs, pel que fa a la liquidació, quart trimestre, molt aproximada ja la liquidació definitiva, però no tancament total, el que ens diu és que es veu compliment de regla de la despesa, es veu també el compliment de l'estabilitat pressupostària i pel que fa al nivell de deute viu estaria en 2.353.746 euros amb 16 cèntims. Això és el que correspon a la liquidació. Pel que fa al període mig de pagament, doncs tindríem un període mig de l'Ajuntament de Tremp de menys 4,68 dies, de l'entitat pública empresarial de menys 11,95 dies i l'import consolidat seria de menys 4,80 dies. Alguna intervenció?
Passem al següent punt. Varis personal 2017, sol·licitud de compatibilitat Conxita Boixadera. Aquí, donat que la treballadora, com deia, Conxita Boixadera, posa de manifest que disposa d'un contracte fixe amb la tasca que està desenvolupant actualment i per la que demana la compatibilitat, doncs aquesta es podrà mantenir mentre duri aquesta relació laboral, el que vol dir que no caldrà que cada any demani compatibilitat sempre i quan estigui en la mateixa relació laboral. Llavors es tractaria d'acceptar-li aquesta compatibilitat sempre i quan doncs, no varie l'activitat que està fent, sempre i quan estigui dins d'aquesta relació laboral. Alguna intervenció? Consorci per al tractament de residus urbans, ratificació de l'acord de dissolució. Senyor secretari, sisplau. Bé, la proposta que va ser informada a la comissió informativa, la que es proposa al ple, és que hi va haver un acord de govern de la Generalitat que va estar publicat al diari oficial de la Generalitat el dia 4 d'agost del 2016, pel qual es ratifica l'acord de dissolució i liquidació simultània del Consorci per a la gestió dels residus municipals a les comarques del Pallars Jussà, Pallars Sobirà, Alta Ribagorça, que va adoptar la Junta de Govern del Consorci esmentat en la sessió del 28 de març de 2014. Des de l'Agència de Residus de Catalunya s'ha demanat a l'Ajuntament la ratificació el certificat de l'acord del ple que acredita la ratificació de l'acord de dissolució esmentat per part de l'òrgan competent, que en aquest cas és el ple, per tal de ja procedir al tancament del Consorci. Es proposa al ple que es ratifiqui aquest acord de dissolució i liquidació simultània del Consorci i facultar l'alcalde perquè subscrigui els documents necessaris per dur a terme aquesta dissolució i liquidació. Hi ha una intervenció? Sí, el nostre grup és públic i notori votarà en contra d'aquest tema perquè entenem que el municipi de Tremp, que suporta aquesta infraestructura vinculada al tema dels residus urbans des de fa molts anys i s'ha vist amb el temps incrementada el seu àmbit de competència, no només la nostra comarca, com va ser inicialment, sinó passant posteriorment al Pallars Sobirà, posteriorment a l'Alta Ribagorça i finalment a la Vall d'Aran. Hem sigut partidaris des de l'inici i hem tingut diferents debats amb conseqüències dispars que l'Ajuntament hi té que dir alguna cosa. És a dir, una instal·lació d'aquesta magnitud amb l'impacte mediambiental, econòmic i social que té sobre el nostre municipi, entenem que l'Ajuntament de Tremp hi hauria de ser present en els seus òrgans de gestió. Això va ser possible en un període curt en el que en igualtat de condicions amb altres institucions hi participaven, tenien veu i vot. Però la majoria va canviar i Convergència i Esquerra han volgut, des del govern de la Generalitat, des del govern municipal i des del govern comarcal, que l'Ajuntament de Tremp no tingui veu i vot ni opinió en aquesta instal·lació ni en el seu funcionament. Bé, ja sabem que perdem la votació, però en qualsevol cas volem que quedi molt clar que pel nostre grup una activitat d'aquest impacte, d'aquesta importància, hauria de tindre sempre la veu i el vot de l'Ajuntament de Tremp. Governi qui governi l'Ajuntament de Tremp. Jo, si no recordo malament, quan es comença la dissolució d'aquest consorci, fa molts anys que el consorci no es reuneix i per això es decideix dissoldre'l, si no m'equivoco, i és a la legislatura anterior, si no m'equivoco, no? No és així? Aquest consorci no es reuneix perquè el presidia el president del Consell Comarcal del Pallars Jussà, en el qual governaven en coalició Convergència i Esquerra, el senyor Xavier Pons, sí, perquè sempre han governat els mateixos al Consell Comarcal del Pallars Jussà, excepte una època que hi havia majoria absoluta de Convergència, és a dir, quan la perden els tenen a vostès com a aliats, i era el que tenia que convocar les reunions i no les va convocar. Aquest és un consorci que es va crear amb aquesta finalitat, independentment de que el convoqués, no el convoqués, etc. Vostè creu que l'Ajuntament de Tremp, amb una instal·lació al seu municipi de la magnitud com aquesta, no hi ha de dir res?
no hi té que tindre res a veure, no hi pot opinar sobre el que allí passa, que no només afecta els veïns de Tremp per la seva recollida i tractament de residus i els de la seva comarca. Pensi que aquí ve el Sobirà, ve la Ribagorça i ve l'Aran. I si volgués, com que té autonomia plena, podria absorbir les altres zones. No podem dir res nosaltres, amb una instal·lació que la tenim a menys d'un quilòmetre i mig en línia recta de Tremp, però a tocar de Fígols i molt a prop de Roures. No ens importa, oi? No, ja ho fa el Consell Comarcal. No, però jo crec que un consorci que està parlant de fa molts anys. Sí, i sempre ha tingut l'oposició de Convergència i d'Esquerra locals i comarcals. Home, jo no sé. Sempre. Ja es va crear amb la seva oposició. I si no, remedi els actes. És a dir, no estàveu d'acord amb aquest consorci. No, nosaltres sí, l'Ajuntament de Tremp, sí, per favor. No, sí que ho entén, sí. Esquerra, jo no he sigut mai d'Esquerra ni de Convergència. Ja sí ho entén. El Consell Comarcal jo no he tingut mai cap... No havia un consorci que no es convoca, perquè jo crec que... Jo presidia aquest consorci. Ja li estic explicant? No, que parleu un sol. Aquest consorci, l'article 36 de la llei 27-2013 de 27 de desembre de quin any? De 2013 estableix que els consorcis que no estiguin en situació de superàvit quedaran dissolts automàticament si no s'acorda abans la seva dissolució, que és el que va passar. Transcorreguts 6 mesos de l'entrada en vigor d'aquesta llei. Per tant, si aquesta llei és el 31 de desembre de 2013, el 30 de juny del 2014 aquest consorci quedava dissolt automàticament. Per tant, el que es va fer és un avançament a que no arribés el 30 de juny i que quedés dissolt de forma automàtica pel Ministeri de la Llei. Això és el que diu el text. Exactament així. Amb contrapartida, a part d'aquest consorci que queda dissolt, hi ha un conveni amb el Consell Comarcal que regula tota la relació que tenim amb el Consell Comarcal, l'import que cobra l'Ajuntament de Tremp per cada tona que entra a l'abocador i tot el tema del manteniment d'aquest abocador. Això està establert. Llavors no em digui que l'Ajuntament de Tremp no té veu de res, no em digui tot el que m'està dient perquè això no és veritat. Això és tan cert com que cada dia... I aquest consorci hagués quedat dissolt per llei el 30 de juny del 2014. Això hi diu la llei del 31 de desembre del 2013. Això també vostè ho sap que quedava dissolt. Es va dissoldre abans perquè en quedava automàticament igual. Doncs si n'ha de quedar, fem-ho ja de forma. No. Allò de les xurres i les merines, no barregem les ovelles perquè al final totes tenen 4 potes i podria colar, però no és així. La llei aquesta que vostè fa referència és l'Arsal, que en un moment determinat el govern del Partit Popular a Madrid vol eliminar tot un seguit, les coses tenen nom i cognoms, intencionalitat, vol eliminar tot un seguit d'ens municipals que per ells creen dèficit i són inoperants, i diu que vol modernitzar l'Estat a partir d'aquí, i entre altres coses ho fan els consorcis. Això va molt bé, és a dir, és l'arma necessària per cometre el crim, però el crim ja estava comès abans. I aquí va haver un moment determinat i em posaré molt enrere. Per què es tria aquest espai per ficar l'abocador? I quan es tria no se li diu a l'Ajuntament de Tremp res. És el Consell Comarcal i la Junta, no l'agència. La Junta de Residus, que em remonto molt enrere, trien aquell espai i l'Ajuntament de Tremp no en sap res. Bueno, va ser una decisió. Manava qui manava i hi havia majories dels que hi havia. L'Ajuntament de Tremp, que jo presidia en aquell moment, ja vam estar en contra d'aquest fet, perquè no se'ns havia ni consultat. Enteníem que sí, havíem de donar un exercici de solidaritat amb la comarca, en aquell moment només amb la comarca, però enteníem que no era el millor dels llocs. Amb tot el terme que teníem, el van anar a ficar on el van anar a ficar. Bueno, no se'ns va tindre en compte. Van comprar els terrenys i van muntar el tinglado. Posteriorment, això es va anar augmentant i cada vegada s'ha augmentat més. I allò és un macrodipòsit. He tingut l'entrada, insisteixo, de les altres 3 comarques, que a mi no em sembla malament, perquè al final es tracta de fer volum perquè els números surtin, perquè no hi hagi dèficit, com diu el senyor Bach. Altra cosa és que el municipi receptor, a banda de cobrar aquest cànon, que ens va costar sang, suor i llàgrimes de poder hi arribar, pugui dir alguna cosa, perquè allí han passat episodis, alguns d'ells bastant lamentables, i que no han anat a més perquè han sigut prou curosos. Prou curosos. Sí, no ha tingut vostè cap denúncia al Departament de Medi Ambient ni a la Fiscalia de Medi Ambient. I no rigui per sota el nas. Perquè ha sigut així, Nosaltres sempre hem reclamat que l'Ajuntament de Tremp, i si no, també hem dit, escoltin, si no els agrada que estigui aquí, la comarca és prou gran. Les 4 comarques són molt grans, per què té que tocar sempre el rebre a Tremp amb aquest tema? Ho podríem anar repartint, no? Vagi, molt bé.
però home, volem saber què hi passa, simplement això. Es va crear la figura del consorci, resulta que no va agradar el qui manava posteriorment a la Generalitat i sempre el Consell Comarcal diu que hi ha un conveni per cobrar, però això no és prou. Aquí no es tracta de subornar voluntats, no es tracta d'això. També s'ha de tenir una compensació econòmica, però no és aquest l'únic motiu que ens impulsa a tornar a demanar un mecanisme en el que l'Ajuntament de Tremp, insisteixo, no sempre manaran els mateixos, i tingui veu i vot, pugui dir el què. I això és el que hem demanat sempre, en forma de consorci, en forma del que vulguin. Si no els agrada consorci, una altra cosa. Però no posem l'excusa de l'Arsal quan això és un accident en el camí. Molt bé. Passem a la votació, doncs, d'aquest punt. Doncs el dia, vots a favor, ratificar la seva ratificació. Vots en contra. Vamos perdiendo. Següent punt, protecció civil de Tremp, ratificació, activació del PAM el dia 16 de gener del 2017. Bé, aquí és l'activació per en aquest cas del NEUCAT i el punt següent doncs ja és ja la desactivació 3 dies després, el dia 19 doncs ja ha passat el... No va nevar. No va nevar. Com quasi sempre que ho anuncien, no neva. Sí, ja mateix, l'anuncien en campaments, no? D'acord, doncs. Bueno, si hi ha un comentari, si no donem... Doncs per suport a l'equip de govern. D'acord, moltíssimes gràcies. Molt agraït. Següent punt, la llista de factures de l'ADF. En aquest cas, en director n'hi ha dos, una del centre gestor de 59 amb 82 euros i una altra del taller de reparacions d'automòbils Maxol de 1.201 amb 97. I el total d'aquestes dos doncs, fa 1.261 amb 79, que és el que l'importa a la proposta d'acords. Hi ha alguna intervenció? No. Pressupost. Assumptes d'urgència, no em costa que n'hi hagi cap. No, doncs passaríem ja a informes, pregs i preguntes. Jo tenia un petit informe que vam mig comentar o no amb tota la seguretat a la comissió informativa, que és la festa de l'esport. Serà com vam comentar, com vam dir, el dissabte dia 11 a les 20 hores, a les 8 de la tarda, al Teatre de la Lira, i tindrem aquest any com a convidat a l'atleta Gerard Porras, que és un atleta lleidatà, especialista en 60 i 110 metres tanques. Serà l'esportista que ens acompanyarà amb aquesta festa de l'esport. Pregs i preguntes? Hi ha algun preg? Hi ha alguna pregunta? Sí, hi ha un parell de cosetes. En la sessió anterior i el recull d'acte nosaltres vam parlar perquè vam substanciar una moció però venia d'una intervenció en l'anterior ple de l'oficina de gestió tributària. Ja hem vist que passa el 1 de gener, no s'ha obert, ja van dir que fins no hi havia data, però en tot cas la regidora tinent d'alcalde Maria Pilar va dir que tenia un document que ens el lliuraria i li demanem que ho faci. Tinc el mapa, que de fet no... El mapa que surt del Segre. Bueno, el que em van enviar a mi, de fet és el mapa, és el que tinc, em van enviar fa dies, per donar-nos-lo avui, el que passa que se m'ha adelantat al Segre, però jo el tinc de quan em van donar de fa dies, tinc el mapa de tots on consta doncs, que trem. El que no tinc clar encara és quan s'obrirà, perquè tot depenia de una sèrie. Doncs li agrairem que ens faciliti i en tot cas que una còpia vagi a l'expedient. Dos qüestions no menors. Una és avui, em sembla que era el dissabte, no me'n recordo ben bé, es va acabar el termini de presentació de currículums per ocupar la plaça d'una novetat pirenenca en aquest cas, que és la de la gerència dels hospitals de la Seu i de Tremp. La convocatòria surt així i no especifica gran cosa més. Per primera vegada s'anuncia i es proposa que la gerència de l'Hospital de la Seu d'Urgell i el de Tremp tinguin el mateix gerent o gerenta. Hem vist l'anunci als mitjans habituals i això a nosaltres d'entrada, com que no havia passat mai, ens porta al dubte i una mica al neguit. Per què?
Doncs perquè l'Hospital de Tremp, que va néixer públic, malgrat que en el seu moment es va donar la gestió amb un ens privat com era l'empresa l'Aliança, fins que se li va retirar i va passar a ser assumit directament per la Generalitat, i en aquest cas es va integrar directament en el que es coneix com a gestió de serveis sanitaris, que vol dir popularment l'Hospital Santa Maria o el que havia sigut l'antic provincial, formant un conglomerat dintre d'aquesta empresa pública 100%. Dic això d'empresa pública perquè a vegades la gent amb això de les empreses públiques es confon una mica. Això va estar a punt d'anar a més, es va intentar amb el conseller Boi Ruiz i amb el suport de diferents grups, entre ells el nostre i l'Ajuntament de Tremp i de Lleida, entre altres, fer un pas endavant i amb aquest sumari l'Arnau de Vilanova i fer un paquet prou important de la sanitat pública hospitalària a Lleida, del qual en cap moment hi havia altres dos hospitals que hi ha a la província de Lleida. El de Viella Aran, per qüestions estatutàries i de cultura, llengua, que els fa diferents també amb sanitat, i el de la Seu d'Urgell perquè té un règim jurídic i administratiu absolutament diferent. És un patronat barrejat entre el bisbat i l'Ajuntament de la Seu d'Urgell amb una dinàmica pròpia. I lluny quedava un altre hospital pirenenc com és el de Cerdanya, perquè està en una altra òrbita en aquests moments, perquè també tindria un origen similar al de la Seu, amb un patronat barrejat, però com que se li va otorgar el caràcter de transfronterer té una dimensió diferent. Per això és molt estrany que en aquests moments en què no es creu amb la unió del GCS i l'Arnau surti una gerència compartida entre la Seu i Tremp. Què pensem nosaltres? Doncs pensem que les coses no són mai casuals i les coses en l'administració no són mai gratis, i això vostès que governen saben que és així. L'Hospital de Tremp està sanejat, està reconegudament sanejat i té un nivell d'eficiència i gestió notables. L'Hospital de la Seu, jo no diré que no tingui un nivell d'eficiència i gestió perquè no el coneixo directament, però no està sanejat. L'Hospital de la Seu arrossega un deute i un dèficit de més de 20 milions d'euros, que jo diria que són molts quartos. Per què ens posen al mateix sac ara? Quan ni la nostra situació jurídica administrativa és la mateixa, quan la nostra situació econòmica no és la mateixa, quan la nostra relació funcional amb Lleida passa directament a través de l'Hospital Santa Maria i GCS, per què ens barregen? Fins jo he estat molts anys membre del Consell d'Administració com a alcalde i avui ho és el senyor Ubach, i mai se n'havia parlat d'aquesta possibilitat, perquè sempre hi havia la recança de dir primer que sanegin i després ja parlarem. Això no s'ha produït i ara es barregen. De tant en quant els hi sona que parlàvem d'helicòpters, que si anaven a la Seu es quedaven a Tremp? Saben quina impressió tenim nosaltres d'això? Que ens ficaran en una gestió no explicada, o no sé si el senyor alcalde, que està al Consell d'Administració de GCS té més informació, i com que informes no ho ha dit, potser ho diria ara, però tinc la impressió que ens tocarà pagar el beure i no ens n'emportarem gran cosa. Si té que gestionar dos hospitals, un amb un dèficit de més de 20 milions d'euros, insisteixo, i l'altre sanejat, si vostès els toqués fer això, on dedicarien més temps i més esforços? Al que va bé o al que necessita ajuda? Segurament el que necessita ajuda. Què s'amaga darrere d'aquesta proposta? Per què ens barregen en un hospital que no és públic 100%? Jo demanaria que aquest Ajuntament, no hem presentat cap moció, perquè això ha vingut molt sobrevingut, això ha saltat als mitjans fa molt pocs dies, prengués en consideració el tema i demanés explicacions i sobretot salvaguardés els interessos d'una institució de la que crec que els trempolins, els del Pallars Jussà i el Sobion, estem molt orgullosos de com funciona, tret de qüestions puntuals que puguin passar, però que passen a tot arreu. Per tant, demanaria que aquest Ajuntament s'impliqui a fons en aquesta qüestió i aclareixi què vol dir la gestió compartida amb un hospital que ni té el mateix règim jurídic i que a més arrossega un dèficit clamorós. Bé, el pla de presentació de sol·licituds s'acaba avui dia 6, per tant, no sé si s'acaba a les 12 de la nit, encara estan dins de plaç. Com vostè ha dit,
certament estic dins el Consell d'Administració de GSS, de la gestora d'aquests equipaments, i no se'ns ha convocat a cap Consell d'Administració. Sabem doncs, que hi ha aquest concurs, s'acaba el plaç, com deia, avui de presentar sol·licituds, hauria d'haver l'acceptació de les sol·licituds dels expedients corresponents, després hi ha un tribunal que decideixi quina persona s'escolleix. Entremig d'aquest procés, jo suposo i confio que se'ns convocarà al Consell d'Administració i se'ns explicarà les funcions d'aquest director gerent que en principi està previst que vagi als prestigios dels hospitals. I jo davant d'això l'únic que li puc dir són apreciacions meves, en el sentit de dir si una persona està portant les dues gerències, les dues direccions amb els seus corresponents equips, jo no vull pensar que estigui més dedicada a un que a un altre. Vull dir, en principi s'ha de dedicar als dos. El que sí que és cert que si un està bé sanejat i un està bé, la seva gestió és més senzilla, doncs potser t'ocupa menys temps i no pots dedicar una mica més a l'altre. Però bé, això ja són suposicions que no entren massa amb el que no sabem. I per tant, jo vull esperar al proper Consell d'Administració, no he fet cap informe, doncs perquè no en sé res, perquè no m'he convocat a cap Consell d'Administració, el moment que se'm convoqui, i assistiré com sempre faig, i aportaré el que hagi d'aportar, i després, si em sembla oportú, ens informaré al ple de les decisions que es prenguin amb el Consell d'Administració o del que ens pot suposar pel nostre hospital aquesta doble funció d'aquest director gerent pels dos espais. Nosaltres sí que ens reunim com a Esquerra, la delegada del govern, la senadora, l'Anna Famar, amb el delegat, el Jordi Cortada i jo mateixa, i sí que li mostrem el nostre desacord absolut amb que hi hagi dos gerents. Que hi hagi un gerent pels dos hospitals. Independentment de si un té deutes i l'altre no té deutes, creiem que són dos hospitals prou potents com perquè cada un tingui el seu gerent propi. Que ha tingut sempre. Exacte. El que passa és que també és cert de que el que ha estat gerent fins ara, ell diu que ell anava una vegada a la setmana i que n'hi havia prou. Aquest és el que ens arriba a nosaltres, i que aquí feia temps que n'hi havia gerent. Absolutament en desacord. Vull dir, nosaltres ens vam reunir i vam mostrar el nostre desacord i de dir qui érem, la delegada del govern, la senadora, el delegat de salut i jo mateixa, dient que creiem que era necessari que hi haguessin dos gerents, un per cada hospital. El que està clar que ara el director gerent que hi ha està de baixa i la gestió de l'hospital de Tremp s'està ressentint d'aquesta baixa, perquè una persona que portava molt de la gestió, com s'ha comentat, i ara porta bastants, no dies, sinó mesos de baixa, i està treballant des de casa seva com bonament pot per portar la gerència des de casa, des de distància, però s'està resistint l'hospital d'aquesta manca d'aquesta baixa. I per això doncs s'ha optat, ja veurem com acaba, com es distribueix aquesta funcionalitat, però s'ha acabat per crear aquest concurs per nomenar persona nova, perquè ell se'n tornarà cap a Lleida perquè la seva malaltia no li permetrà continuar treballant aquí. Després sabe que cada dia de Lleida Tremp, per tant no pot. Sí, les circumstàncies de l'actual responsable són conegudes per tots, em sembla, i que ha tingut efectes no del tot positius amb la gestió, segur, perquè si una persona no pot estar a la feina, doncs es nota, no? Però el que sí que és interessant és el que diu la senyora Maria Pilar, és a dir, i és el fet, i és la història. Cada hospital ha tingut la seva direcció i la seva gerència. Per què ens barregen? Si necessita ajuda la seu, que segur que la necessita, home, pot ser que es doni suport des d'un hospital més gran, no igual com el de Tremp, que ja depèn del més gran. Si necessita aquest suport, doncs que la gerència la comparteixin amb el Santa Maria de Lleida o amb l'Arnau de Vilanova, però que no ens enredin, perquè això no està clar. I un fet que indica que no està clar l'acaba de donar el senyor Ubach. Diu, no ens han convocat a cap reunió. Però com pot ser que es prengui una decisió d'aquest estil amb un òrgan en què l'alcalde de la ciutat on hi ha l'hospital no se li hagi explicat res? De quina gestió estem parlant? Torno a dir allò d'opac? O no cal? En tot cas, al tanto, perquè sí, que ens diran que nomenen un gerent compartit, però també hi posarem una mena de delegat, i això, ja han tornat a perdre un altre llençol amb aquesta bugada. La figura actual, a nivell de salari i a nivell de responsabilitats i a nivell orgànic, no és la mateixa que hi va haver anys enrere. L'actual gerent, aquest senyor que diu que té una malaltia, no tenia el mateix poder que els anteriors gerents. Ja hi va haver un canvi, ja hi va haver una baixada de nivell.
amb aquesta nova operació, si no estem amatents, i l'Ajuntament té molta responsabilitat, perquè entenguem la importància que té tindre aquest hospital aquí, i hem d'estar presents, i tenim, carai, una persona al Consell d'Administració, si no l'han convocat, jo li faig un prec, senyor alcalde, demani que es convoqui amb caràcter d'urgència abans, no per la persona, jo no sé qui vindrà, segur que serà un bon professional. Amb això no voldria pas pensar que col·locaran algun amiguet i torpe i inútil. Però home, que quedi clar com es juga aquesta partida. Què tenim a veure nosaltres amb la Seu? Amistat, solidaritat, el que vulguin, però no tenim res a veure ni administrativament, ni jurídicament, ni econòmicament amb aquell hospital. Que no ens enredin, perquè si ens posen en aquell lío, segur que no ens sortim guanyant. Jo ho he fet, he de demanar la convocatòria, he parlat amb el gerent, el senyor Mateu Huguet, que és el gerent de GSS, i havia demanat no solament que es convoqui el Consell d'Administració, sinó que em tinguin en compte amb l'ordre de decisió de la persona que ha d'ocupar aquest càrrec. O sigui, ja està fet. Amb el tema que em comentava dels helicòpters, sí que us volia aclarar que sí, en aquest cas no té res a veure. Els helicòpters va ser una moció que es va presentar a l'Ajuntament de la Seu d'Urgell, va quedar aquí, perquè nosaltres hem tingut peticions i estem a darrere d'un projecte important amb aquest heliport que tenim aquí, que té els helicòpters. La primera petició era de fer un hangar per ampliar la dotació d'un helicòpter a 2 i que aquest hangar fos el manteniment d'aquests helicòpters, ja no solament amb tema mecànic, sinó fins i tot amb el fred, que pogués guardar els dos a dins. Aquesta concessió s'ha d'acabar aquesta cessió d'espai per poder fer l'hangar s'ha d'acabar de concretar. En el moment que volen construir aquí un hangar i ampliar amb un helicòpter, jo no crec que aquí hi hagi cap altra més intenció que es quedi aquí i no pas que se'n vagi a la Seu d'Urgell. I després hi ha un altre projecte a futur per aquest heliport, ja més endavant quan es vagi consolidant ja en parlarem, però suficientment important perquè pensem que aquest heliport es quedarà aquí, i els helicòpters es quedaran aquí i no aniran a la Seu. Alguna més? Hi ha alguna pregunta més? Sí, hi ha una qüestió. Com és públic i notori, i tots ho han patit, penso, en major o menor mesura, fa uns dies vam tindre una averia en el servei d'aigua potable i domèstica. Comparteixo l'opinió que va sortir al secretari de l'alcalde, que això passa, i és veritat. Desgraciadament, averies n'hi ha tot sovint, i normalment les averies gruixudes són al cap de setmana i moltes vegades, a més de nit, és a dir, per acabar-ho d'arreglar, no? És a dir, aquest és un fet inqüestionable. No són vostès els primers ni seran els últims que els hi toca com a govern gestionar aquest problema. Però sí que de les declaracions que vam veure a la premsa, que són les úniques que formalment tenim, doncs voldríem fer dos comentaris. Un, l'avís. Nosaltres hem llegit que es van fer diferents avisos, bandos i tal, i hem pogut constatar, perquè a més molta gent se'ns ha adreçat, com és normal, i suposo que vostès també, que els avisos que hi ha hagut, una averia que s'inicia aproximadament al voltant de les 11, 11 i mitja del matí, doncs surt comunicada via e-bando i via tuit aproximadament a les 2 del migdia. Hi ha com un decalatge, no? Però, en fi, suposo que s'ha d'avaluar la gravetat del tema i prendre les consideracions oportunes. Jo avui he preguntat i he constatat que l'Evando té molts seguidors, però en qualsevol cas aquesta és una població diversa i entre altres majoritàriament de gent gran. Jo no sé si la gent gran està tota connectada a través de mòbil a l'Evando, però em va donar la impressió el dissabte a la tarda i sobretot el dissabte a la tarda que això no era així. No es va sentir la veu pública habitual anunciant tenim una averia de certa gravetat o del que sigui, estem treballant que és... un pregó. Jo, a mi no em consta. Nosaltres i d'altra gent. Si és així, ho reitero. En tot cas, entenem que entre que va sortir aquesta notícia al Levando,
el tuit no es va aprofitar tampoc al Facebook, no es va publicar res a Facebook i no es va publicar res a la pàgina web de l'Ajuntament. Això encara es pot constatar avui. És a dir, entenem que hi ha hagut una manca d'informació àgil. No obstant, això passa, és a dir, davant d'una situació de crisi la gent es preocupa d'arreglar-la i de vegades descuida el flanc de la informació i tal. Bueno, això s'acaba pagant perquè la gent s'enfada. Bé, però el que ens preocupa de fons és una altra vegada les declaracions que surten en el mateix mitjà o en els mateixos mitjans dient que, clar, han tardat molt a arreglar-ho perquè l'empresa que ho porta diu està a Reus i tarden molt a pujar. Jo em fa l'efecte que ho hem dit múltiples vegades, aquí no hi ha cap empresa externa, això no ha estat privatitzat, això és una empresa municipal al 100% i té els mitjans que té i s'apoya amb qui s'apoya i les circumstàncies són les que són i les averies es produeixen quan es produeixen. No cal responsabilitzar a tercers. Tenim les limitacions que tenim, el pressupost que tenim i la població que tenim i no ho podem tindre tot. I sí que van tindre una gran sort de tindre una segona bomba, que no és casual, perquè no les porten als Reis Mags. Algú ho va comprar perquè coses d'aquestes passen. I tindrem aquests problemes en el futur. I si no els entomem com a tal, anem malament. I entomar el tema, per exemple, del POU vol dir dues coses, i suposo que els han explicat, i si no, algun dia que vulguin, jo m'he fet diverses vegades, en podem parlar. O es fa un segon POU, o es busca la renegociació amb Endesa d'una antiga concessió. Totes dos valen diners, però bueno, ahí estamos, si no això, no sé si d'aquí una setmana, d'aquí un any o d'aquí 10, que tornarà a passar. I qui s'hi trobi, s'hi trobarà. Però sobretot el que lamentem és aquesta falta d'autoestima cap a lo que estem gestionant. Si està anant molt bé el tema de l'aigua, si els números que teníem fa 12 anys ara han canviat com de la nit al dia, per què hem de dir sempre que hi ha una empresa de Reus? Si és l'empresa municipal d'aigües i si no ens la sentim nostra, sisplau, agafin el conveni que ja ha signat, denunciï'l. I hi ha altra cosa, mariposa, no els ha agradat mai aquest tema, malgrat que quan es va constituir els dos grups van votar a favor, va ser per unanimitat. No els agrada? Doncs escoltin, prenguin decisions, canviem-ho. Portem un any i mig llarg de legislatura. No vull fer sang amb el tema de l'averia, que no en faré, però sí amb la consideració respecte al funcionament del servei municipal d'aigües. És municipal, 100%. Doncs el sentim nostre o no anirà bé. Aquesta és una consideració a fer i prou. A veure, sembla correcte que no em faci sang perquè anys enrere hi ha hagut averies i ningú, jo que recordo de l'oposició, en cap moment li va dir res perquè entenia perfectament que les averies es poden produir, que es feia tot el possible per reparar-les abans que es podia i per tant des de l'oposició mai s'hi va fer cap comentari perquè pensaven que estava bé més del que pot passar com vostè també ha dit. Doncs no em vull fer sang però ja ho comento, és com si ho fes. Sí, no vull fer sang però ho dic. Nosaltres no vam dir mai res perquè pensem lo de la comunicació es fa via bando, es fa un pregó, si vostès no van escoltar, no van escoltar cap tipus de pregó de cap dia, o sigui l'orientació, perquè a vegades passa, hi ha gent que no el sent, i gent que el sent millor, i gent que el sent a mitges, això està passant. Doncs amb aquest pregó va passar el mateix, gent que el va escoltar molt bé, gent que no el va escoltar i gent que el va escoltar a mitges, però es va fer. A més de fer aquest pregó, també com deia, es va col·locar a la banda i es va també dir a la premsa, en aquest cas a la més immediatesa, que és la premsa digital, i després també a la premsa escrita, com vostè també m'ha dit. La premsa escrita està clar que és informació del dia següent, que pràcticament no té cap funcionalitat, però sí que la premsa digital, aquesta sí que té funcionalitat, perquè des del mateix moment que ho publica, a més estem parlant d'una premsa que està molt visitada, per tant, era una altra via d'explicar el que estava passant. L'averia es quedem sense aigua a les 2 del migdia. Si vas produir a les 11 del matí o a les 12 o a la 1, això, perquè quan s'ha de produir l'averia, queda aigua al dipòsit i fins que no s'esgota l'aigua, n'hi ha, quan s'esgota és quan efectem. Lo de l'empresa, nosaltres amb aquestes declaracions, jo no tinc aquesta constància, almenys jo quan vaig fer aquestes declaracions no ho vaig dir per això, no es tracta d'explicar que l'empresa si és privada, si no és privada, si és municipal, que vostè s'ho ha fet anar com bé haver volgut, ha fet aquí un discurs que no tenia cap transcendència en el que estem parlant,
s'ha fet a nivell de l'empresa privada, que sempre estem criticant l'empresa. Jo vaig dir-ho de l'empresa per dir que l'empresa venia de fora, per tant hi havia un desplaçament. Aquest desplaçament, vaig dir, sumat a lo que es preveia que tardaria l'averia, si tot anava bé, al voltant de les 12 de la nit podien tenir aigua. Però per justificar aquesta demora, doncs dic, ve de l'empresa de fora, l'empresa que repare, no l'empresa privada que té la concessió, no, l'empresa ve de fora. Per tant, si ve de fora hi ha un desplaçament, per tant hi ha unes hores que passen, sumat a l'averia al voltant de les 12. El desmuntatge de la bomba que s'havia espatllat va costar més del compte, va costar més del que estava previst, i en lloc d'acabar-se la reparació a les 12 es va acabar a les 4 de la matinada. Hi havia l'opció de començar a obrir el dipòsit i donar l'aigua a les 4 i mitja o a les 5 amb mig dipòsit i després ja ho acabaríem de regular, però com que estem en una hora a les 5 de la matinada, que pràcticament és igual donar-la a les 5 que donar-la a les 6, vam omplir el dipòsit totalment i vam donar l'aigua a les 6 de la matinada. Aquesta és l'explicació que es fa a la premsa, escrita, digital, i amb la gent que t'ho preguntava. Per què? Perquè tinguessin clar quina averia tenia i quin timing, quin espai de temps passaria fins a la previsió que s'és arreglat. Però en cap moment estic parlant de l'empresa com a empresa privada, això s'ho ha fet tot vostè, perquè jo això d'aquí no és ni cap intenció ni el que imposava la premsa, ni a la digital ni a l'escrita. I nosaltres, quan tenim aquesta averia, que és greu, l'únic que ens preocupa és com podem restablir el servei el més aviat possible. És l'única preocupació que tenim. I certament tenim una bomba de recanvi, perquè em sembla que és bastant lògic tenir aquesta bomba de recanvi, perquè és que si no, és que han d'esperar, en aquest cas concret, que de cap de setmana, han d'esperar el dilluns, anar al proveïdor que et faciliti aquesta bomba, que com no la tinguem a estoc i l'hagi de demanar, a mig de setmana encara no haguéssim tingut aigua. Llavors, és de bastant sentit comú, equip de govern que sigui, és igual que sigui, que tingui una bomba de recanvi per com a mínim poder restablir el servei doncs amb el temps mínim possible. Si ja no tens una bomba de recanvi, llavors sí que entendria, si jo tingués una bomba de recanvi, sí que entendria que en un plenari vostè em critiqués la gestió. Llavors sí que ho entendria perquè tindria tota la raó, però no és el cas. I la bomba no és gratuït que la tinguem, sinó que és una gestió que té tot equip de govern de tenir, en aquest cas, aquest element a disposició perquè l'aigua estigui el menys temps possible sense arribar als domicilis. És així de sentit, no hi busqui cap més cosa, no hi busqui cap més tipus de... no hi busqui res més perquè és que no hi ha res més. No hi busquem res més que una i continuo pensant el mateix. I respecte a la bomba, és normal que els ajuntaments i els equips de govern tinguin una bomba de recanvi. Doncs miri, vostè que va ser alcalde gairebé 3 anys no en va deixar cap de bomba de recanvi. En fi, les coses depèn de l'alcaldia que hi ha, deixa bombes de recanvi o no en deixa. Petit matís. L'altre, aquesta vegada no ha sortit d'aquest ajuntament fins a les 11 de la nit. O més tard, o més tard, o més tard, que no m'ha deixat a mi, encara estem aquí. O més tard. Bueno, posa com a exemple. En castellà se'n diu barrio bajero. No, barrio bajero no, això se'n diu contestar literalment el que vostè diu. O més tard. O més tard. O més tard. Però amb temes de bombes d'aigua, hi ha aquest exemple, no n'hi ha un altre. I amb l'altre, continuo insistint, facin d'una vegada un propòsit d'esmena. Va bé aquest sistema amb el consorci d'aigües que tenim establert? Sí o no? I si és així, doncs ja s'acaba la polèmica, però és que aquesta declaració ni la fan avui, ni la van fer ahir. S'han basat els últims 8 anys amb la crítica contínua i despiadada al tema de la gestió de l'aigua. I això és el que s'obviace. I a les xarxes, que a vostè li agrada tant perquè diu que aquesta premsa digital és tan immediata, no mires els comentaris. La privatització. Han fomentat aquesta idea i amb les declaracions que surten, que jo no sé si les va fer ben bé així, perquè m'imagino que no va dir que teníem els dipòsits a direcció a Osca, perquè els pous a direcció a Osca, aquí diu literalment, suposo que es van equivocar, també es podien equivocar amb l'altre, rectifiquin-ho. Estem d'acord amb el sistema de gestió? Doncs ja està, si no volem això, volem que assumim les responsabilitats. Governar és assumir responsabilitats, i aquest és el tema. Miri si ho han fet, el que m'està demanant,
ja hem tingut una entrevista amb l'empresa. Hem tingut una entrevista, ja hem estat aquí en aquest ajuntament, amb el regidor, ja hem estat parlant de la possibilitat del segon pou i de les possibilitats de que això evitar-ho que no torni a passar. Ja ho hem fet. I mira que fa pocs dies, i ja ho hem fet. I ja ho hem fet. Està bé. Li agraeixo que m'ho digui, però li dic que ja ho hem fet. Llavors una altra vegada digui-m'ho abans i si pots encara l'avançarem més. Però ja està fet. Mira, li he dit el primer dia que he pogut, li he dit que hi havia dues solucions que no són noves, que venen de lluny. Segon pou o buscar l'alternativa de recuperar el conveni Mendesa. No, ja està fet. Més que res per tranquil·litzar-lo, ja ho hem fet. Està molt bé. Treballarem. El que passa que també vostè ha dit, i té tota la raó del món, que és una operació, és un projecte car, és un projecte i aquí ens hem d'espavilar a buscar ajuts i en aquest cas concret doncs si trobem ajuts intentarem fer aquesta solució que serveixi perquè no torni a passar el que ha passat aquest. Però ja hem tingut una reunió amb l'empresa per mirar les possibles solucions per evitar veu com li traeix el subconscient amb l'empresa, què carai d'empresa? Si som nosaltres aquesta empresa, som socis d'aquesta empresa, accepti-se la seva, és el que li demanem. No, però és una manera de parlar. Vale, no. Ja, doncs per això surt que està privatitzada contínuament. No, això no ho he dit. No, però surt, són molts anys de Déu, són molts anys de Déu, aquelles mentides repetides moltes vegades acaben convertint-se en semiveritats, és així, no hi ha res més. El que li passi a vostè no ho aplica als altres. Si vostè li passi això, que es creu que són mentides, no m'ho aplica a mi. Està aplicant vostè, no a mi. Senyor Ubach, si vol parlem de mentides, sí, si vol parlem de mentides, que se posarà una mica vermell. No, això no. Bueno. Té una pregunta més? No. La pot tancar. La puc tancar? Tanco jo, doncs. Vostè és l'alcalde, si vol, ho dic jo. Fins un altre plenari i gràcies per venir sobretot a la gent del públic. Fins un altre moment.